Sí, en primera opció. Vale. Llavors ara, a quina agafes? Bon dia, què tal? Jo sóc la Carol Granadino i treballo a l'Oficina Jove del Garraf. Com veieu, estem aquí al TOC. El TOC és un edifici que ha tingut molts usos i ara, des de fa un parell o 3 d'anys, és on estem tot l'equip de la Regidoria d'Infància i Joventut. Com veieu, aquí tenim el nostre mur del TOC. El mur del TOC és una paret expositiva, fem servir aquesta paret per les persones joves artistes entre 16 i 30 anys, ja siguin autors, amateurs o artistes més reconeguts, perquè puguin exposar durant un mes les seves obres. La meva feina és ser informadora juvenil i també soc assessora en temes de mobilitat internacional amb joves. Llavors, com a informadora juvenil estic aquí a la porta d'entrada i rebent totes les peticions, demandes, ja sigui a nivell presencial o per telèfon, per correu electrònic, per WhatsApp, per missatge directe, o sigui, per tot arreu, per tots els canals ens arriben les peticions o preguntes de joves o de famílies de joves i intentem resoldre-les. Llavors, normalment les temàtiques són diverses. Poden ser temes d'educació, de no saber què estudiar, o temes de proves d'accés, de beques, tràmits que no se saben fer, o també, per exemple, temes de salut, o temes de treball, de la recerca de feina. Llavors, quan no podem resoldre aquests dubtes o aquestes qüestions, les derivem a professionals d'aquell tema. Tenim una assessoria de salut, tenim una assessoria de treball, tenim l'assessoria de mobilitat internacional, tenim l'assessoria d'educació. Vull dir que intentem resoldre-ho tot i que sigui un servei integral, tant pels joves com per les famílies dels joves. Doncs aquí teniu el pati del TOC, no sé si heu entrat alguna vegada, és una meravella, és el nostre espai preferit. Com veieu, aquí això és un mur que es va pintar per un estiu mogut, per un taller de grafit que vam fer. I les taules i les cadires també va ser un altre taller. I és el nostre espai de recolliment. Aquí hem fet algun taller, quan ens deixaven, alguna formació, reunions, etc. És un lloc molt, molt, molt agradable.